La Sala Prat del Roure d'Escaldes-Engordany ha estat l'escenari aquest dimarts de la Festa Magna de la Gent Gran, una cita tradicional que ha reunit centenars de padrins i padrines d'arreu del país. Després del dinar de germanor, el president de la Federació d'Associacions de la Gent Gran, Félix Zapatero, ha aprofitat el seu discurs per plantejar diverses demandes al govern. Entre les propostes més destacades, Zapatero ha reclamat una aportació extraordinària de 5 milions d'euros al Fons de Reserva de Jubilació de la CAS per al 2026, amb l'objectiu de reforçar la sostenibilitat del sistema de pensions. També ha demanat que el salari mínim arribi al 60% del salari mitjà, com recomana l'OIT, i ha posat sobre la taula millores en àmbits com la salut i l'atenció domiciliària. En la seva resposta, el cap de govern Xavier Espot ha descartat la proposta d'aportació al fons de reserva, argumentant que la branca de jubilació encara és excedentària i no necessita ajuts com en altres països europeus. Tot i això, ha garantit que el dia que esdevingui deficitària, el govern hi aportarà recursos automàticament. Espot també ha valorat positivament les iniciatives socials impulsades per la Federació i ha anunciat millores al servei d'atenció domiciliària i l'ampliació de pisos tutelats per a la gent gran. Creus que el govern hauria de fer aquesta aportació al fons de jubilació per anticipar-se al futur? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.